Valors. Compromís. Compromís és l'obligació de complir els acords i d'actuar responsablement, és a dir, fer-se càrrec de les conseqüències de la pròpia acció. Comporta integritat i professionalitat, d'acord amb la legislació vigent i amb respecte als drets humans i a les llibertats individuals. És des del compromís que neix la confiança, sense la qual no hi ha confidència. Fonamental en la relació assistencial. Conductes a promoure. Garantir la confidencialitat de les dades personals, en especial les clíniques i la intimitat. Vetllar per la continuïtat assistencial. Donar atenció de qualitat generant confiança. Disposar de les eines necessàries perquè professionals i centres puguin oferir una atenció excel·lent, humana i tècnica. Gestionar els conflictes d'interessos entre professionals, pacients i proveïdors amb implicació de les parts i amb objectiu de consens. Promoure la responsabilitat social i el compromís amb les persones i el medi ambient entre els nostres professionals i els proveïdors que actuen en nom de la institució.